esdeveniments més importants de la nostra ciutat i que s'ha convertit ja en marca de ciutat. I la idea és que aquest espai estem innovant en els espais relacionals amb el nostre sector econòmic i aquest fòrum vol tenir aquesta capacitat d'innovació i sobretot de centrar-nos en un dels àmbits que volem implementar i impulsar, que és el turisme. El meu objectiu és el de posar en valor la marca ciutat de Sant Boi de Llobregat i sobretot incidir en la importància que té el treball en equip. Estem en un context històric en el que els llocs com Sant Boi, han d'aconseguir transmetre un relat, un missatge, dir alguna cosa, saber explicar-se, i això vol dir coordinar el comerç, el turisme, el sector industrial, per tal de que pugui sortir a l'exterior Sant Boi amb una sola veu. Bàsicament m'he inspirat sobretot en la figura femenina, que és el nucli una mica de la meva obra com a artista, i en diferents elements ornamentals, que en aquest cas han sigut flors i un ocell. L'ocell és el Martí Pescador i les flors són les flors de les carxofes, que estan relacionades amb el poble de Sant Boi, la ciutat de Sant Boi, perdó. I així era per unir una mica la meva vessant artística amb la ciutat de Sant Boi.